A veure, rematxant la idea, rematxant el missatge de la cançó. Jo crec que és perfectament raonable plantejar projectes d'indústria cultural o economia creativa, tant se me'n fot, abordats des d'una lògica de gestió comunitària. Poso dos exemples, potser forçats, perquè només abracen un segment de la cadena de valor, que és el comerç. Però aquestes marques que ara ens semblen només marques, com Abacus o la FNAC, en el seu origen van ser aproximacions des de l'economia social al cooperativisme, en el cas d'Abacus. FNAC són les sigles de la Federació Nacional de Deixar de Cadre, de compra de quadres, que estan justament en aquesta intersecció fertilíssima de economia creativa i gestió comunitària. Vale. Quan parleu en les primeres narracions d'això, hi ha hagut un moment on Senyas, perdona, ha descartat la intel·ligència col·lectiva i la creativitat, vull dir, perquè dies que era massa abstracte sí, he estat prou pendent. Era massa abstracte i era massa tal. I has necessitat reintroduir el tema de l'artista com a extractor de valor. Això, han sigut dos imatges de les dues primeres qüestions molt potents, que en diuen que no tenim els mateixos marcos conceptuals, allò que s'ha parlat. No? I em preocupa molt. Em preocupa molt perquè i sa cultura des d'on tu estàs parlant és una cultura que es trau, que vol insertar-se internacionalment, no se sap on, en un mainstream, i que és generadora de marca, per exemple, en el cas de la ciutat. És un poc complex el que volia dir. En el cas de la ciutat de Barcelona. Va. Tinc dos ports en quant a aquesta història. Siguem clars. Promoure cultura, històries i cines que la ciutat de Barcelona, qualsevol ciutat, necessita en els seus pressupostos dotar a tot un estament institucional d'exposicions, de pantoges i de muntó d'altres coses, devora un 80 o un 85% del seu pressupost. Per exemple, tenint en compte el patrimoni, el sosteniment i tot el rotllo. Què en quedaria per m'adelante, la gestió col·lectiva, el 15, el 20? És una pregunta que vull deixar-la clara per no llevar-nos hipocresies i històries. D'una altra banda, promoure els artistes i promoure unes condicions per a artistes continua sent un autònom, val, i no tindre un accés, com seria en el cas francès, que tu has avaluat, i jo conec prou perquè hi he treballat 8 anys, no tindre un estatut d'intermitent de l'espectacle per a músics, és a dir, no treballar, que són 40 anys de no tindre una legislació i de ser hipòcrites. Vull que tu me factures, però jo a tu, a nivell social, no desenvolupes res perquè tu tingues unes condicions. I la tercera cosa, unes condicions de vida, aquesta precarietat de l'espai creatiu no ve d'ara, ve de molts anys, val? De poc de treball, de poques ganes. I la tercera cosa, i a mi em preocupa moltíssim, ja fa com 4 anys, una cosa així, que aquesta gestió col·lectiva, que crec que és un tresor molt important, siga també un mètode d'extracció de valor, un nou mètode d'extracció de valor en la via de la Big Society de Tony Blair. És a dir, si voleu biblioteques, les sosteniu vosaltres. I és així com tindrem, però no tindrem cap respecte i cap diàleg, que és el que crec que s'està intentant establir així per desenvolupar, en el fet de que en aquest intercanvi cultural, de nou, jo respecte a tu com a un part i com que jo t'estic servint a tu i estic servint a la comunitat. I una última cosa, vull dir, jo que visc a València, al centre, en el tema de les ciutats marca, n'hi ha el que t'ha plantejat el Rubén, jo crec que li has pegat una volta molt bèstia,
no era tan abstracte. Jo veig molt, visc al Mercat Central, a Llotja de València, tot el rotllo, i estic farta de que en els meus impostos es paguen als hostalers i als restaurants perquè per pagar-li el decor o el so oci als japonesos. Per què no? Se podia pensar d'una forma comunitària, seria extraure el valor precisament d'aquesta necessitat d'entreteniment per la ciutat, perquè jo he de mantindre en els meus impostos això. Tant l'edifici de la ciutat, la neteja dels carrers, si som un zoològic, anem a lo bèstia. Això és molt concret, d'acord? Són aquestes les preguntes. Seré molt curteta. No, simplement que jo penso que la cultura, com l'educació i com la sanitat, és patrimoni de la societat. Per tant, els artistes, els accents culturals, els historiadors han de viure del que fan, per descomptat, com els metges, com els docents i com tots. O sigui, hem de viure del que fem. En quin moment la institució pública ha d'intervenir? Aquest és el debat. D'això estem parlant aquí. De quina manera la institució pública fa un projecte de col·laboració amb tot el sector cultural? Aquest és el tema. O sigui, abans estava pensant en un petit estudi que va fer fa molts anys, al final dels 90, la Angela McRobin de la Goldsmith en Londres, que va fer un estudi de estudiants que acabaven els estudis de moda. Era l'època en què semblava que en Anglaterra la moda és el mateix el que està passant aquí ara. El SECAM, per exemple, està molt involucrat en el tema de la moda, perquè pensen que la moda, possiblement dins del món de la cultura i de la creació, és dels sectors que donaran molts diners. Això a vegades és una equivocació. Bueno, o almenys no és el sector necessàriament que donarà els diners. En aquell moment, en Londres, es fa un recolzament molt, molt important a totes les noies, sobretot noies, que eren, 90% eren noies, que sortien de la universitat i per posar-se unes botigues en un sector en què se suposava que anava a ser el sector de la moda en Anglaterra. Com les recolzen? Les donen uns lloguers barats, etc, etc, al cap de 5 anys. Aquestes noies feien la roba, o sigui, atenien la seva botiga, feien la seva roba i a més de fet, com no donava suficients diners, al cap de setmana a vegades treballaven en un pizzeries. Al cap de 4 o 5 anys, lluny d'haver aconseguit realment un sector de provecho econòmic, el que es va fer pràcticament és aconseguir aquesta autoempleo precario, que és el que la majoria de les vegades estem fent nosaltres. El tema és en quin moment de tot el procés de la creació i de la cultura intervé la institució pública. O sigui, abans tu deies, hem de recolzar als músics joves perquè després comencin. Bueno, sí, em sembla, però recolzar perquè després es facin la seva empresa. No, hi ha d'haver un seguiment. La cultura necessita un seguiment i un recolzament en molts moments de la seva història. No es tracta d'alguna manera de recolzar al principi perquè després vagin sols. Això és una fal·làcia absoluta, perquè la cultura necessita intervencions de molt tipus. És a dir, necessita investigació, necessita coses que no donen diners, de ninguna manera. Entrem a parlar dels creadors. Sempre em pregunto quin diàleg tenen, per exemple, amb allò que estava explicant l'Helena de la gestió comunitària. Jo, per mi, aquí crec que tenim un tema a resoldre. Sempre parlem de relació creadors-institucions públiques, però crec que tenim un tema a resoldre sobre la relació entre la comunitat, que no necessàriament és clar que és creadora, s'identifica com a creadors i els creadors que s'identifiquen a si mateixos com a tal. Que jo tinc la sensació que les institucions, a part de fomentar aquest empresariat cultural,
dificulten la gestió comunitària. I a part de dificultar la gestió comunitària, també dificulten la supervivència de molts artistes a través de lleis, etc., que impedeixen que ens moguem fora d'aquesta línia de mercat a la que sembla que estem abocats i si no, no podem sobreviure. Jo mateixa. De com la dificulten? Per exemple, a les arts escèniques no pots treballar al carrer simplement perquè hi ha una llei del civisme que no ens ho permet, i això també ve de les institucions. I, bueno, i altres usos d'espais que estan tancats i que han sigut públics i que els hem financiat entre tots i que no podem gestionar-los perquè està prohibit ocupar. No?